L'Ajuntament de Vila-seca està duent a terme una campanya d'educació i sensibilització ambiental al nucli de la Pineda amb l'objectiu de promoure un bon funcionament de la recollida selectiva dels residus municipals. A la platja de la Pineda ja s'han instal·lat diversos punts en cubells. A més, es realitzaran 18 jornades de punts informatius on els educadors ambientals resoldran dubtes i es repartiran fullets informatius en diferents idiomes als administradors de finques i a les comunitats de veïns i veïnes. Els més petits també tindran el seu espai. De dilluns a divendres, de 8:15 a 9:15 del vespre, el Club Vaixell durà a terme diferents tallers on la recollida selectiva serà la principal protagonista. A la Pineda concretament, a més ho hem destinat molt al fet de la segona residència. La gent que ja viu tot l'any al municipi i ja potser ha participat alguna vegada en una campanya de conscienciació, però la gent de segona residència, que també ens interessa lògicament que faci una bona recollida selectiva, agraeix tota aquesta informació perquè potser del seu lloc d'origen, potser no hi estan acostumats o no els hi han fet una campanya d'aquest tipus.